A principis de febrer es va posar en marxa les obres de reparació dels murs d'endegament de la Riera del Palau i del Torrent de Vallparadís. Aquesta actuació es venia reclamant des de l'Ajuntament pels desperfectes ocasionats pels aiguats de ja fa 10 anys, el 2012 i el 2013. Finalment, l'Agència Catalana de l'Aigua ha posat fil a l'agulla amb uns treballs que costen 600.000 euros i que en principi havien de durar 4 mesos. Finalment, les obres s'han allargat un mes més i està previst que acabin el 17 de juny. El motiu ha estat el retard provocat per les pluges de febrer i març i per la vaga de transportistes. Tot i així, les imatges que es poden veure avui del tram de la Riera del Palau a l'alçada de Can Jofresa ja són molt diferents de les que hi havia just abans de començar les obres. L'objectiu és construir en un tram de 70 metres nous murs amb uns fonaments més profuns i aixecar una protecció d'escullera. D'altra banda, les obres del torrent de Vallparadís abasten un tram de 90 metres des de la travessa ubicada just abans de la confluència amb la Riera del Palau. Des de l'alçada dels jutjats fins a la seva confluència amb la Riera de les Arenes, arran de les riuades del 62, l'estat dels murs està molt malmès per l'erosió.